Hola, bona tarda. Bueno, comencem ja la xerradeta. Jo soc Marga, la Marga Olaya. Tracta de que es presentaria l'acte, però faré una miqueta més d'introducció de lo que està passant i després parlarà el José Lluís, que també explicarà unes quantes coses del que pensem de tot això que està passant i ja passa de fa més de 76 anys. I l'últim any tothom ja hem vist com s'ha intensificat els atacs sobre Palestina i ahir a la nit ja anuncien l'últim que va passar, que Palestina, al nord de Gaza, van tornar a fer un dels grans atacs que els sionistes estan fent sobre Gaza i sobre Palestina. I en aquest sentit, per demà, ja que sapigueu, després ho tornarem a dir, ja hi ha una concentració convocada per a les 7 de la tarda a la Unió Europea. En aquest sentit, quan més difusió fem de tot això, molt millor, i la importància que té que creixi el suport al poble palestí i als pobles que avui estan sent agredits és importantíssima. I en aquest sentit, ja portem, ja sabeu tots, i les notícies no ho diuen tot, però a Gaza ja hi ha més de 42 morts, a prop de 100.000 ferits, milers i milers de desapareguts, i ja sabem també l'atac sobre nens i la societat civil i sobre els hospitals, que una de les coses que també van fer ahir a la nit. No deixen ni que tan siquiera puguin curar o protegir els seus enfermos. En aquest sentit, això no pot ser si no és d'una altra manera que per la complicitat d'Estats Units, la Unió Europea i els països europeus, com Gran Bretanya, que ja no és de la Unió Europea, però també forma part d'aquest entramat de protecció i de suport al sionisme, i evidentment, Netanyahu té una intenció claríssima d'estendre els atacs, de fer una limpieza ètnica a Palestina i ja totalment. Fins ara, els atacs, evidentment, el genocidi és a Gaza, però està intensificant els atacs i els assassinats a Cisjordània, protegint i ajudant, evidentment, els colonos, els que tenen per robar i aterroritzar a la població de Cisjordània. I en aquest sentit, en els últims temps també estan intensificant aquests atacs. I no tenen bastant, evidentment, d'aquesta neteja ètnica, sinó que, evidentment, tota la zona estan intensificant els atacs. Ja han passat fronteres, ja estan en el Líban i estan obligant a que la població libanesa surti dels seus llocs i vagi cap al nord, perseguits per els bombardejos sionistes. No han tingut bastant en les bombes, sinó que, a més, les cosetes aquestes modernes, per buscar persones, que ara resulta que també tenen el perill de que els mòbils puguin explotar les mans i mate a la gent i, a més, a tot el que està alrededor, que això ja ho heu vist i està denunciat a les pròpies televisions i premses i aquestes coses. Però, en veritat, també nosaltres pensem que això i aquest atac i aquesta situació i aquesta política del sionisme és una fugida endavant perquè encara no ha aconseguit una victòria sobre Gaza, una victòria sobre el poble palestí. La resistència, a pesar de tota la força que li posen a eliminar-la, continua resistint. No han eliminat a Hamas, no han eliminat a la resistència palestina i, evidentment, cada vegada estan intensificant més per garantir aquesta limpieza ètnica. Perquè el que sí el sionisme s'ha proposat, evidentment con el beneplàcit, com hem dit abans, dels imperialismes, és eliminar a tota la població palestina i que aquest sigui el gran enclave de l'imperialisme a la zona. Per això també té que avisar, i l'està avisant ja con els bombardejos, al Líban, a Síria,
i a Iran. En aquest sentit, i una de les coses que també estan fent, evidentment, és enviar des d'Amèrica, des dels països europeus, el màxim de suport armamentístic, i això és la campanya que nosaltres estem portant des d'aquí i des del resto de països per evitar o intentar apoyar al poble palestí. I una de les qüestions importants que també penso que està passant, i la prova més important d'aquesta complicitat, sobretot al conjunt d'Europa i d'Amèrica, és la repressió que hi ha sobre els moviments polítics i socials que estan apoyant fora de Palestina al poble palestí. I això ho hem vist en Alemanya, com se reprimeixen les manifestacions, ho estem veient en Amèrica, ho hem vist en Inglaterra i ho hem vist a França. I aquí, per exemple, a l'estat espanyol, hi ha més permissivitat, però és veritat que té com una doble cara. Aquest govern va, per un lado, reconèixer els dos estats, nosaltres no, ni de conya, és una ocupació Israel en el Palestina, però aquests van, així com dient, com més progres, més defensors de Palestina, el reconeixement del poble palestí, però a la vegada es continua comercialitzant i tenint relacions amb el sionisme. I en aquest sentit nosaltres continuem denunciant tan fort a l'estat espanyol com a la Generalitat i tots els que estem còmplices. I una miqueta tot és el company, ampliarà l'anàlisi polític que nosaltres fem i jo us deixo amb ell. Sí. Jo havia pensat que, a més que fer una descripció, que jo crec que aquest és d'aquells genocidis televisats que et diuen, que les imatges tothom pràcticament les veiem dia a dia. Ara mateix, ahir rebíem, o abans d'ahir, rebíem d'un hospital del nord de Gaza la situació desesperada en la que estàvem, però això és conegut, vull dir que no cal descriure els morts, la destrucció, jo crec que es coneix. Nosaltres pensàvem que valia la pena més fer una reflexió sobre per què de moltes d'aquestes coses que estan passant, perquè en el per què podem trobar mecanismes per transformar-les. La idea no és entendre simplement, sinó comprendre per transformar. Això deia Marx, no només n'hi ha prou amb entendre, cal pensar com ho fem per canviar-ho, perquè es pot canviar. Amb aquesta idea volíem arrencar. I la primera idea jo havia organitzat amb 9 punts. El primer punt era tothom pot apreciar una supremacia militar enorme, però té debilitats. I aquesta és la primera idea. I per què dic això? Perquè, efectivament, per aire poden destruir, redestruir, han tirat més bombes, hi havia tots aquells còmputs de més que la Segona Guerra Mundial, Dresden, no sé què, tal, Iraq, tota la guerra d'Iraq, a Gaza, en un petit territori, han caigut més bombes que en tota la guerra d'Iraq. En un territori enorme, en un període molt més llarg. Estem parlant només d'un any. Llavors, és veritat que, posats a tirar bombes, pocs països poden superar Israel. Si té darrere un arsenal continu de tot tipus de projectils que li serveix l'imperialisme nord-americà i també alguns altres imperialismes com l'alemany i alguns europeus, etc. És a dir, des del punt de vista de la supremacia en l'aire i amb míssils i amb coses d'aquestes, efectivament no hi ha una diferència inqüestionable. El problema és que després, en totes aquestes lluites, es baixa a terra. I aquí és on han començat a haver-hi
problemes al propi exèrcit israelià. Nosaltres li vam posar un títol que dèiem el Líban és una fugida endavant. I un pot pensar, no, és quan un ja va sobrat que diu ara més. I nosaltres ho veiem en el primer sentit i no en el segon. Per què aquesta diferència? Perquè aparentment els objectius que s'havia fixat Netanyahu per entrar a Gaza eren 3. Alliberar els hostatges, eliminar Hamas i destruir tota resistència que en un moment donat es pogués qüestionar Israel o el paper que jugava. I cap d'aquests 3 objectius els ha aconseguit. Ha destruït, ha matat, pot seguir matant, pot seguir destruint, però no apareixen els hostatges. Han aconseguit 2 i 6 que l'acció israeliana va provocar que apareixessin morts. És a dir, i tot això després veurem com comença a generar contradiccions, perquè la guerra no és només les armes. La guerra és les armes, la política, la gent, moltes més coses que intervenen. Si no, des del punt de vista militar, els Estats Units mai hauria perdut Vietnam. El va arrasar amb napalm, amb tot tipus de bombes, podia arrasar-lo 100 vegades, no una, 100. I va perdre. Per què? Perquè hi ha altres factors tan importants com el factor estrictament militar. A part que Estats Units deia el mateix, ell podia bombardejar, i quan entrava a les cel·les, malgrat les havia cremat, començaven els problemes. Perquè allà trobava una resistència. I el tema a Gaza és que una i una altra vegada Israel, i això ens ho confirmen els companys, fica de dia els tanques, operen, i a la nit han de sortir. Conserven, és veritat, 2 corredors. Un que li diuen de Filadèlfia enganxat a Rafah i l'altre que parteix Gaza per la meitat. Però fora d'aquests 2 corredors, els operatius fan que a la nit hagin de sortir. Per què? Perquè a la nit comencen a tenir problemes. Llavors, aquesta situació ja era així, és a dir, que els objectius havien començat a provocar una reacció de sectors de la societat israeliana sionista, és a dir, no per solidaritat amb els palestins, sinó simplement perquè veiem que amb aquesta política els 101 que queden, el més probable és que apareixeran, si apareixen, morts, i les famílies, amb tot un moviment al voltant, deien que efectivament Netanyahu, per ell el 101 no era un objectiu real, sinó que era simplement una excusa per un pla que anava més enllà. Llavors, aquesta situació comença a generar una resistència. I en aquesta situació ell decideix l'atac sobre el Líban. Per això diem, no resol a la seva manera el primer objectiu i s'embarca en un segon objectiu. Líban no és una cosa secundària, és la primera derrota, és com el Vietnam per als Estats Units, la primera derrota militar que ha tingut Israel. Israel va ocupar el Líban el 1982, el va mantenir ocupat 18 anys, va haver de marxar, després 2006 ve el contraatac per intentar recuperar i allà ha de retrocedir. Llavors, per què? Perquè juntament amb la seva superioritat militar genèrica, en el terreny anava sumant soldats morts, una mica una clau que també es va donar als Estats Units a Vietnam i que va provocar moviments de la gent dient això no es pot seguir. Hi va haver-hi un moviment important intentant que no es continués aquella guerra i van haver de retrocedir. I s'embarca una altra vegada. Si ho veiem des d'un punt de vista militar, els avanços territorials són mínims, els bombardejos enormes. En el nord, que estan intentant, perquè a Líban hi ha 1,5 milions de sirians que van haver de sortir quan tota la repressió del règim i tot allò, i una part estan pressionant des del propi govern del Líban perquè marxin. Israel llavors ha bombardejat les zones on podien passar sota l'excusa que per allà està entrant. Sempre és igual. On dispara Israel és que segur que darrere, encara que no el vegi, hi ha
un de Hamas, un de Hezbollah, vull dir que això ja és reiteratiu. I això val fins per la ONU. Jo disparo contra la ONU i diuen, sí, és que al darrere, o és que sempre allà on dispara, primer disparen i després al darrere sempre justifica el mateix tema. Llavors, nosaltres, clar, Israel té superioritat a l'aire, però també té un problema, i és la quantitat de soldats que ell pot disposar. I per què aquest és un problema? Perquè amb el que portem d'un any hi ha hagut entre 500.000 i 700.000 israelians que han marxat. Perquè una cosa és viure allà perquè es decidin a viure allà i l'altra cosa és la situació no només que està generant ara, sinó la perspectiva de futur que hi ha. Per tant, hi ha un problema d'aquest tipus. L'última decisió, aquesta setmana ha mogut 4 brigades reservistes i va tirant de reservistes per mirar de cobrir la situació del nord. Però la situació del nord avança molt lentament. Molt lentament. Llavors, està per veure què passarà. Nosaltres no prefigurem que la situació hagi d'acabar d'una manera o una altra. Nosaltres el que intentem és veure que hi ha claus com per entendre'l una mica més i poder intervenir. Òbviament, un objectiu amb tot això és intentar tota la campanya que es fa d'impedir l'armament, el comerç d'armes. Després analitzarem una miqueta més, però és veritat que la pròpia fugida endavant d'Israel fa més difícil que els seus socis segueixin amb la política igual. De manera que, per exemple, hem vist un Macron que havia prohibit manifestacions, no deixava portar les banderes palestines i havia reprimit i tot això, ara aixecar la mà i diu hauríem de tallar el subministre d'armament, no? És a dir, peces com aquesta, com Anglaterra mateixa, vam veure una ministra que va voler prohibir una manifestació, resulta que aquella manifestació va ser la més gran de totes, 1 milió de persones, i el dilluns queia la ministra d'Interior. I part del resultat de les eleccions té a veure amb això també, de les eleccions britàniques. Per tant, les coses, quan la gent es mobilitza, tenen conseqüències polítiques. I aquestes conseqüències polítiques fan que tot aquest entramat que necessita Israel, perquè si no, no aguantaria, comenci a trontollar. Jo dic trontollar, tampoc diem trontollar quan és trontollar només. No estem dient que aquí, com algunes coses hem llegit, ja estem davant del col·lapse, i no cal simplement analitzar aquestes coses. La segona, com s'ha arribat a aquest punt, d'aquesta prepotència que molesta fins i tot els seus aliats. Tenim un govern d'extrema dreta, i esclar, un diria, un govern d'extrema dreta avui en dia comença a ser comú en alguns llocs. És a dir, el fet que allà l'extrema dreta arribés al govern no és un fet aïllat. Forma part, estem en una gran crisi del capitalisme i un sector, el capital financer, com va passar als anys 30, finals del 20, principis del 30, comença a finançar sectors d'extrema dreta que eventualment poden evolucionar cap al feixisme. I això es dona en moments de crisi del capitalisme com el que vivim avui en dia. I és un fenomen, per tant, no a Israel, és un fenomen, el veiem amb Meloni, el veiem amb Milei, el veiem amb tants i tants governs d'extrema dreta. Ara, quina és la diferència? Que posar l'extrema dreta en el marc d'un estat de que per si racista colonial porta a una ràpida identificació del que està passant amb el que va ser els nazis. Hem escoltat a un ministre d'Educació dient no, el Líban, si tots són Hezbollah, el que s'ha de fer és aniquilar-lo. Líban ha de desaparèixer. Sentim un altre, el de patrimoni, justament patrimoni. Diu, home, no hauríem de descartar que la solució a casa sigui una bomba atòmica. Caram, a vegades un dels ports històrics de... podríem parlar de patrimoni, a part de la gent. Llavors, aquesta característica prenen aquests tipus de règims
una forma extraordinàriament violenta i ferotge. Aquí hi ha un historiador israelià, Papé, que diu hi ha un enfrontament. Aquest procés que estem vivint avui a Israel és la ruptura històrica entre dues corrents del sionisme. Del sionisme, per tant, estem dient de tothom el que pensa que efectivament l'estat d'Israel ha d'existir. No estem dient d'això. Entre la corrent més secular, més laica, que fins ara havia dominat l'estat d'Israel, i el sector que reivindica l'estat de Judea. Aquest estat de Judea va estar proclamat, atenció, va haver-hi una proclamació a Cisjordània de tot un sector al voltant de colons que diuen Israel queda curt, aquí el que cal és un estat religiós, a més, i entronca amb tota la part bíblica i amb tota la lectura que ells fan de tot això, que són els sectors que diuen, efectivament, aquí no hi cabem, aquí sobren els palestins. Són els mateixos sectors que ara organitzen aquests creuers a davant de Gaza a la nit, hi ha imatges realment que són molt colpidores, perquè hi ha nens, hi ha de tot, a veure com es bombardeja i com ells ja comencen a pensar que tot allò quedarà net de palestins i Palestina i que per tant allò simplement quedarà ocupat com una cosa estricta pels jueus. Per tant, aquesta profunda divisió que Papé diu és una de les claus per entendre no només la confrontació abans del 7 d'octubre, sinó la que es dona després en la discussió dels hostatges que hi ha en aquell moment, i ell diu està travessant profundament, ell diu irreconciliable, jo no sé si és tan o no irreconciliable la situació, la societat israeliana. Per tant, aquesta segona idea també incorporar-la, és a dir, hi ha una profunda situació de crisi. Abans la Marga deia, mantenir aquesta prepotència. Ahir, no sé, han prohibit que el secretari general de les Nacions Unides, persona no grata, l'altre, qualsevol que parla Macron immediatament surt dient que és la cobertura de Hamas. Vull dir, aquesta diguem-ne, prepotència gairebé única. No hi ha ningú que s'atreveixi a parlar amb aquests termes d'Israel. Té una profunda explicació. Israel se sap imprescindible per a l'imperialisme. Imprescindible. Només des d'aquesta posició es permet qüestionar la política, fins i tot dels Estats Units, quan a vegades li han dit no entris a Gaza. No, però sí, perquè jo tinc una situació de govern, la situació de govern hi ha un sector de l'extrema dreta que està condicionant a que anem fins al final i per tant anem fins al final. No havia d'haver entrat a Rafah i vam d'acabar entrant. No havia de fer... Vull dir, d'alguna manera amb aquesta sensació saber-se imprescindible, saber-se estratègic. I llavors on diu, per què és diferent? Perquè això no ho trobem en altres conflictes. Pot ser un més suport d'aquí o d'allà, però cap amb aquesta impunitat tan gran. I aquí ara no vull aprofundir molt més, però sí que Lenin explicava que l'etapa superior del capitalisme l'anomenava imperialisme i deia que era el moment en què el capital bancari i l'industrial fusionaven i donava el capital financer. I la ubicació del sionisme en el capital financer ha sigut històrica, a tal punt que la primera declaració per convertir Palestina en un territori per als israelians l'escriu el ministre d'Exteriors britànic Balfour, 1917, i no l'escriu el poble jueu. No l'escriu ni tan sols el sionisme, l'escriu a Rothschild, un gran banquer. Per tant, aquest lligam entre un projecte estratègic que Biden diu és que si no existís ens l'hauríem d'inventar. I altres que també es presenten en aquestes eleccions de la família Kennedy diu és que són els nostres ulls allà. Som nosaltres allà. És el nostre, i utilitza la paraula clau,
portaavions. És el nostre portaavions en una zona estratègica del planeta en la qual hi ha una enorme quantitat de recursos energètics i per on passa una part molt important del comerç mundial. Ells diuen, és el nostre portaavions. Per tant, no és un país aïllat, no és un país... Ara es veuen les diferències, per exemple, amb Ucraïna, no? Ara, ahir va caure un, avui sortia ràpidament als Estats Units, que envia tota una sèrie d'escuts de protecció contra els missils. Carai, potser els ucraïnesos els vindria bé, no? No, és una altra cosa. Estem parlant d'una part intrínseca, no discutida. Fixeu-vos que cap d'aquests moviments ha portat a que a les institucions representatives americanes discutissin si donaven tant o quant. No, no, es dona, punt. No és com Ucraïna, es tira i afluixa 2 mesos, que sí, que no. No, però aquestes armes, no, és tot el que es necessita. És part de nosaltres. I així ho interpreta la resta del poble. Efectivament, és part de l'imperialisme en un lloc estratègic del planeta. Llavors, aquest és la clau de la impunitat. I aquesta és la clau per la qual difícilment, sense un procés de crisi, pot ser l'actual, pot ser el que sigui, del capitalisme global, el problema tingui solució. Perquè forma part de l'essència del capitalisme en la seva fase imperialista de domini del capital financer. Ens sembla això també molt important, perquè si no sembla que, no sé, aquest Netanyahu com és, que insulta a tothom. Ara mateix els soldats ataquen obertament a forces de la ONU, fereixen a 5, i encara els diuen, sí, perquè és que ja us ho he dit, que marxeu. I fins i tot aquí, països, la Unió Europea ha de votar, home, diu, o sigui, ja no, o sigui, no ens suposis tan difícil donar-te suport. Perquè és que arriba un moment que qualsevol altra cosa que diem, la doble vara és tan evident que debilita qualsevol discurs que puguin fer aquests polítics respecte a qualsevol altre conflicte. O sigui, si allò no... Vull dir que arriba a aquest punt de complicitat. Dèiem abans, tercer element, la crisi econòmica. Per què? Perquè un també ha de mirar què està passant dins de l'economia d'Israel. I portem 2 anys de forts retrocessos econòmics. Falta enorme de mà d'obra, al punt que s'està subcontractant mà d'obra al sud-est asiàtic. I s'està subcontractant perquè entre la gent que ha marxat, la gent que necessiten per anar a la guerra, una guerra d'invasió, ja ens entenem, i els sectors que resisteixen, perquè hi ha sectors que resisteixen, té dificultats serioses per mantenir l'aparell econòmic, a part que està tocat per tota la situació de guerra. Llavors, aquest element que també el cita Paper com un dels 5 elements que permeten, ell diu, anem cap al col·lapse. Jo ja et dic, aquestes situacions de cap a on anem i tal, prefereixo més analitzar el fet i després cada un pensa si és el col·lapse, si anem cap allà, vull dir que les coses, en tot cas, aprofundir una miqueta més. Després, l'altra qüestió derivada d'això. Quart element que diu Paper també amb això. Diu, home, mai havia estat tan qüestionat el projecte de l'estat d'Israel com ara, internacionalment. Quan ell s'ha d'enfrontar a l'ONU, quan ell va néixer d'una resolució de l'ONU, és com bastant... Quan hi ha tot aquest enfrontament que pren Sud-àfrica en tribunals, que tots sabem el que són, però que arriba un punt en què es fa molt difícil dir mirar cap a una altra banda, és evident que va creixent un procés d'aïllament internacional. I nosaltres diem, aquesta és de les claus, per exemple, d'un altre procés històric, el de Sud-àfrica. Per què? Perquè a Sud-àfrica, gran part del moviment va portar a trencar relacions. I va ser efectiu. Clar que és efectiu. És clar que és important. Per això jo crec que sempre el poder té un missatge a la gent. El que faci no servirà per res. Si no cal, mira tots els avions que tenim. No feu, o sigui, no servirà. Encara que volguéssim, no servirà. No, aquest missatge és profundament fals.
Abans parlava de Vietnam, però a Sud-àfrica va haver-hi un procés, a Sud-àfrica hi havia interessos molt grans, de grans potències. I va haver-hi un moment que es va fer insostenible. Fem insostenible també el suport dels governs a l'estat d'Israel. I això vol dir insistir el que vam fer aquí a l'Ajuntament de Barcelona. Insistir el que vam fer a la universitat, superimportant. Extenem-ho. Anem als ajuntaments. Ara, per exemple, ha començat un cert moviment sector sanitari. A veure si aconseguim que aquesta vegada tingui una profunditat. Ha començat a nivell d'educació. Han sortit unes samarretes. Bé, doncs comencem. I després seguim una mica... Aquí està la samarreta. Llavors, sí hi ha coses. L'aïllament és clau. És clau. Perquè aquesta estructura, que no només és un règim, sinó una estructura del capital financer internacional, té un munt de ramificacions. I no són secundàries. Tocant aquestes ramificacions, efectivament, el monstre trontolla. Per tant, tota aquesta política que s'està tirant endavant, nosaltres la reivindiquem com superimportant. Llavors dèiem, clar, tot això funciona si resisteix. I el tema és, sí, però Gaza resisteix. Aquest és. La gent de Gaza ens deia, deixeu de parlar de nosaltres de víctimes. Reivindiqueu la resistència. La gent ja ho veu que són víctimes. Home, si maten aquí, maten... El que no veu tant és la capacitat que té aquell poble per aguantar sota les runes. Per què és diferent parlar d'una cosa de l'altra? Perquè la primera part et deixa impotent, perquè és tan brutal que desmoralitza. La segona part, si ho veiem des de la resistència, et dona una oportunitat, a tu també, a cada un de nosaltres. Estem amb ells, intentem fer-ho, ells resisteixen. No hi ha espai a nosaltres per dir, ui, però això igual acaba malament. Les especulacions, quan les coses estan en marxa, no són permissibles. No són permissibles. Ells resisteixen. I tu què fas? O què fem? Com ho fem? Perquè volem estar amb ells i amb elles. Quan arribem un comunicat ahir de l'Hospital del Nord de Gaza i fa una crida internacional, intentem respondre. S'ha anat mantenint una sèrie d'enviaments a organitzacions, diguem-ne, afins per la manera en què ells conceben les coses, com sindicals, en aquest cas, del nord de Gaza. S'han enviat 5 vegades. Ara igual s'ha tallat, perquè tots aquests dies s'ha quedat tot bloquejat i l'únic que anem rebent és el missatge diari de l'estem vius. I prou. I és veritat que han tallat tot. En aquest moment està tot encerclat. Allà quedaven 400.000 persones al nord de Gaza. Pot ser una nova fugida endavant quan un té dificultats al Líban, ha de donar un resultat amb un sector de la població. I aquest resultat pot ser, com a mínim, extenem aquest projecte del Gran Israel a través d'ocupar, i això vol dir eliminar tota la població palestina del nord de Gaza. Pot ser, però ells ens diuen, us estem seguint i seguiu. Llavors, a mi em sembla que aquest tema de com tot això ho transformem en activitat és el que fa que la seva resistència a nosaltres ens doni una opció. Aquí tots els pobles projecten, perquè no cal ser marxista i analitzar el capital financer i llegir-se els estudis econòmics de Lenin i de l'altre i de l'altre i de l'altre, perquè tots els pobles entenguin i hagin viscut que la lluita del poble palestí és una mica la de tots els pobles. Mai, ni per altres pobles, i ara no dic que per altres pobles també fos necessari, ara no estic fent un judici de valor meu, però poques altres situacions han provocat mobilitzacions de milions a tot arreu,
perquè la gent veu la situació i s'identifica com una lluita dels oprimits contra els opressors. I això és una lluita internacional. Llavors, des d'aquest punt de vista, tot suport, tota manera de donar suport a la resistència, tota manera d'ajudar a trencar relacions, d'aïllar el que és el règim d'Israel, és una possibilitat que donem a que aquesta resistència que tenen a Israel, com ara la comencem a veure al Líban, tinguin una opció de victòria. I després, l'última qüestió, perquè amb això acabaria i seria l'última cosa. Diuen, bueno, i projecte de futur, i un diu, ara, cada vegada que hi ha aquesta discussió i s'arriba a punts, torna a sortir. No, és que el tema són els dos estats. Home, els dos estats. El tema dels dos estats està fulminat. No va existir mai. Mai va haver-hi una voluntat clara d'anar al que havia votat la ONU l'any 47. O inclús el que després es va parlar del 67, que ja no era el mateix, sinó que l'estat palestí s'havia reduït i l'estat israelià s'havia fet més gran. Però és que ni tan sols això. Tota la política que havia estat aplicant aquest últim govern des que es va aprovar el tema dels dos estats va fer que passessin de 150.000 a 750.000 colons. És a dir, dos estats és la paraula per demanar treva. I la treva només s'aprofita per multiplicar la situació en el terreny. Avui en dia està molt més lluny el tema dels dos estats, quan això, en teoria, es va tornar a aprovar, tot dic tornar a aprovar, amb Oslo. Israel ho ha dit claríssim. Ells el que els interessa, el més ràpidament possible, és perllongar-se. Han fet en aquest últim any més expropiacions a Cisjordània de les dels últims anys. És a dir, ells no paren. Ells continuen. I ells volen fets consumats. Quan al final la comunitat internacional digui no, hauria de ser, sí, però la realitat ara ja no es pot canviar. Aquest govern tenia un objectiu, doblar el nombre de colons. Doblar. Això vol dir territori que s'havia de treure. Per tant, això no s'atura. No hi ha convivència en un estat racista, que no vol dir que allà el que reivindicaven alguns jueus, que per mi és l'altra de les claus que ara ha canviat, i és que una part important de jueus no sionistes han aixecat la veu. Per exemple, superimportant, quan salta la mobilització a Colúmbia és una de les universitats nord-americanes més fiançada pel sionisme. I salta la joventut d'allà i ells feien sempre igual. Al davant posaven, perquè volien, clar, els propis jueus no sionistes. I això és el que menys poden permetre. A Alemanya, quan van prohibir el congrés, que van haver-hi companys que van anar allà i que es van trobar prohibint un congrés, etc., palestinament, els jueus no sionistes han aixecat la veu dient no en el nostre nom. Prou ja amb aquesta història. Nosaltres no avalem el fet que hi hagi un genocidi com el que està havent-hi en aquest moment. S'ha acabat la història, la legitimitat s'ha acabat. Llavors, aquí no hi ha, ells diuen, un sector molt important d'aquests jueus diuen no, aquí el que hem de tornar és com el que deien avis nostres, que deien nosaltres, qui volia podia viure allà i convivien. De fet, a Jerusalem tu camines i hi ha mesquites, hi ha no sé què, i fa no 4 dies, fa segles que estan allà. I no s'han arrasat. Per què? Perquè cada un vivia, tenia les seves coses, etc. Llavors nosaltres defensem una Palestina única, per això la del riu fins al mar, democràtica, laica, no racista, etc. I nosaltres intentarem que un dia també sigui socialista, però en aquest moment
el plantejament real és aquest, i la gent pot dir, és que està molt lluny. Sí, però hi ha coses com a l'apartheid de Sud-àfrica. O sigui, si no cau, no hi ha opció de futur. I en aquest moment passa igual a Israel. Si no acaba aquest projecte del sionisme, no és possible una vida en convivència. Llavors, això seria una mica com els punts que nosaltres havíem preparat de reflexió i ara, si us sembla, fem una mica de... Sí? Va, qui s'anima? Algú s'anima? Sí. Espera, porto. Hola, vale, sí, s'escolta, sí. Bueno, res, només volia dir que moltíssimes gràcies per aquesta xerrada i, bueno, per mostrar una mica el tema de com és el pensament de lluita internacionalista en aquest tema del que està passant a Palestina i també al Líban. I res, només volia dir que dues coses. Agraïments pel fet que, bueno, jo soc palestí, soc de Cisjordània, i res, només volia dir agraïments per vosaltres i per tota la gent que està aquí. I després comparteixo el punt d'això d'una Palestina lliure des del riu fins al mar, totalment laica i res, sense racisme i ja en el futur socialista. I després també, el que anàvem a dir de la manifestació de demà és una manifestació que la comunitat palestina hem fet, hem criat perquè Deir el-Balah és una ciutat que està al nord de Gaza i han bombardejat un hospital amb tendes i han cremat a persones vives. I aleshores, si a les 7 hi ha una manifestació d'urgència, i sí, esteu tots invitats i invitades. I res, merci. Hola, bona tarda, què tal? La meva pregunta és sobre el discurs de Netanyahu a la ONU, que em va mostrar aquells dos cartells amb el mapa. De seguida vaig relacionar conceptes que el que estava de color verd amb una fletxa, bàsicament, és una espècie de corredor econòmic que volen fer des de la Índia fins a Europa, passant per Aràbia Saudí i Israel. I precisament les parts que estan marcades en negre són el corredor que està proposant Xina amb la ruta de la seda. I com jo crec que les casualitats no existeixen, volia saber la vostra opinió sobre aquest tema. Vale, seguim amb les preguntes i les que vulgueu. Sí, doncs aprofitem per contestar el primer agrair i el tema de demà, tothom qui puguem, la manifestació, i aquesta i tantes com puguin haver-hi. I després el tema. Aquí, a vegades per molta gent que vol veure el món dividit entre, d'una banda, Estats Units, d'altra banda, col·loques a Xina, Rússia i tot això, seria difícil col·locar Israel, si veiessis el món així. Per exemple, Israel no ha condemnat a Rússia, ni ha trencat relacions, ni accepta els criteris de sancions. Curiosament, si algú volgués mirar la història, qui va proposar la creació de l'estat d'Israel? Stalin. I un pot dir, hola, però sí, ha sigut un instrument de l'imperialisme, no? Sí. Però ho va proposar Stalin. I el primer carregament amb vaixells que deriven a la utilització de les milícies
aquestes d'extrema dreta de l'ANACMA. És un carregament que ve de l'est. Llavors, Israel és del que juga a totes les cartes. Per exemple, Xina té una relació esplèndida. Llavors, moltes vegades i fins i tot amb qui li està dient al costat que no pot, perquè tenim companys, també estem en una organització internacionalista, llavors, òbviament, els companys turcs estan allà dient, bueno, però ja està bé que l'Erdogan vagi bla, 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 perquè hi ha una part d'aquest corredor que acaba en ports i utilitza una part d'entrada de petroli i tot això a través de Turquia, i allò no s'ha aturat. Llavors, jo crec que una cosa és, o sigui, els discursos que fa la gent, i l'altra cosa és quan mirem, bueno, però anem a veure què fa. Això és com quan parlem d'Ucraïna i les grans sancions que s'estan aplicant a Rússia. I llavors te'n vas i veus que l'Exxon, totes aquestes nord-americanes tenen grans explotacions a l'Àsia central que passen per territori rus i de més, i es mantenen absolutament sortint amb els mateixos criteris que tenien abans. Llavors, per què ho dic això? Ho dic perquè també en aquest tema hi ha hagut com una... O sigui, els palestins no han d'esperar, ni poden esperar, que del suposat altre bloc hi hagi una política diferent de la que hi ha hagut. I quan dic suposat altre bloc, estic parlant de Xina, de Rússia, també d'Iran. No hem parlat d'Iran ni hem parlat de Hezbollah. Ara, si voleu, parlem una miqueta. Per què? Perquè quan desesperats amb la situació de Gaza, que nosaltres el posem com a equivalent, perquè fa poc vam celebrar-ho, celebrar-ho no recordar-ho, celebrar-ho no és la paraula. El gueto de Varsòvia van agafar 400.000 persones a Varsòvia, jueves, també altres minories, però jueves perquè de tocar gitanos i altres, però jueva, i les van tancar a Varsòvia amb un mur, una mica com Gaza. I en aquell mur van posar 400.000 persones. I quan quedaven 80.000, diuen, sortim com puguem, sí o sí. I hi ha un intent d'aixecament. L'intent d'aixecament aquell és destruït. O sigui, la paraula és destruït. I un diu, bueno, però nosaltres hem estat amb ells, sí, òbviament. Òbviament. Sortir, trencar una situació d'una presó d'anys i anys d'aïllament, quan a més s'està veient que a Cisjordània hi havia una situació desesperada, perquè havia augmentat enormement la violència contra la gent cisjordana i de més, ja explota la presó. Però allò és una presó. Gaza era una presó. I en aquell moment hi ha una crida a Hamas, a Hezbollah i a Iran. Sisplau, ajudeu. I no hem vist gaire cosa. Iran llença en un moment, previ informe als Estats Units, dels 2 bombardejos que anava a fer. I Hezbollah, durant tot un primer període, es resisteix a entrar en una situació de confrontació més oberta. Quan hi ha hagut una crida explícita des de Gaza, sisplau, no podem aguantar tota la pressió nosaltres sols. I només és quan Israel pren la iniciativa, comencem a tenir una reacció de Hezbollah. Llavors, aquí jo també aprofito, perquè nosaltres la defensa del poble libanès és total, però quan hi ha diferències polítiques també les diem. I això a vegades ho hem fet amb Ucraïna, ho hem fet amb Hamas també, perquè el seu projecte no és el nostre, i també ho fem amb Hezbollah. Per què? Perquè Hezbollah del 2006 han passat 2 fets històrics que fan que sigui dubtosa la situació en la qual pot evolucionar la situació de Hezbollah ara. I aquests 2 fets han sigut la participació directa de Hezbollah en la matança a Síria. Les coses s'han de dir
I després seguirem dient, fora tropes d'Israel, del Líban, tot el suport a la resistència. Sí, ho seguirem dient després, però les coses entre nosaltres parlen clares. Llavors, molta gent va al·lucinar que Hezbollah, el partit de Déu, utilitzés les armes per destruir inclús una part de sectors musulmans. I allò va provocar, lamentablement, i això també s'han de dir les coses, perquè no sembla que ens fem les xerrades per sentir-nos bé les orelles i tot color rosa, no, la cosa no és color rosa, que quan Israel va assassinar amb un atemptat terrorista a Narrala, a Idlib, es fessin algunes celebracions. Per què? Perquè Narrala, per una part del poble sirià, es va veure com l'instrument. Rússia posava els avions i Hezbollah, amb alguna part de suport directament iranià, posava la gent que entrava casa a casa a Alep, a tants llocs que es van fer tantes matances. I la segona van ser les grans mobilitzacions perquè Hezbollah és un partit de govern i ha participat del govern directe o indirectament. I Líban va viure unes grans mobilitzacions, jo crec que només similars a les de Xile, a l'estallido xileno, l'any 2019, contra un pla imposat i negociat amb el Fons Monetari Internacional. O sigui, no és... No. I era una restricció brutal de les condicions econòmiques de la gent. I la gent es va aixecar. I Hezbollah va participar a la repressió. Llavors, ells mateixos han generat una diferenciació. Això sí, des del punt de vista d'armament, Hezbollah està molt més preparat que el 2006. Disposa de molt més armament, particularment perquè tota la intervenció síria va permetre... Per tant, no sabem què passarà. No és el mateix Hezbollah. Ara, de quan la gent el veia, dic ara parlant en termes de Líban i en termes de la zona, quan el veia com una esperança al que van derrotar Israel, no? Perquè és veritat, 2006 van derrotar, sí. Llavors era la gran esperança. Bueno, és possible derrotar Israel, quina gran notícia. I això ha fet possible una lluita terrible, amb molt cost humà, i a la qual nosaltres hem estat absolutament al seu costat. I era possible. Però han passat fets històrics i no sabem com tot això actuarà en la situació actual. Però no especulem. Ho veiem, les dificultats les apuntem, les contradiccions també, però tot el suport a la resistència del Líban. I igual que estem, tot el suport a aquest bloc que forma, perquè sempre parla de Hamas i és un bloc d'11 organitzacions. És veritat que la més gran és Hamas, això també és veritat, I per tant, d'alguna manera nosaltres ni entrarem en cap tipus de... Nosaltres tenim una diferència, el seu projecte no té res a veure amb el nostre, de concepció de quina és la solució, ells veuen un estat islàmic, no sé, nosaltres no, la trobem diferent. Hem donat per això d'alguna manera tot el suport, no l'enviem a Hamas, sinó que l'enviem a Sindicat, que també han sigut oposició respecte a polítiques del govern Hamas amb les quals no hem concordat, perquè entenem que aquesta és la lògica nostra. Bueno, em sembla ben enrotllat, perquè tu m'has preguntat sobre el corredor, no sé si... El que m'ha semblat curiós que justament, a part, Albert ja ho deia, és que a mi vaig mirar el discurs per veure què deia i com netejava la seva imatge, aquest home, i precisament la línia verda era just on passava el corredor i l'altra era just on anava la ruta de la seda i com a mínim em va resultar curiós. I ja que estem, i ja que si et vols enrotllar més, tot el tema de la guerra cognitiva de la OTAN i tot això, no sé si... És que fa més d'un any vaig assistir a una xerrada a Madrid del Javi Couso, el germà del José Couso, que amb Izquierda Unida va anar a la OTAN i li van explicar tot el tema de la guerra cognitiva i em va deixar bastant pajarito, perdó per l'expressió. I és bàsicament és el projecte que tenen per manipular tota la població per intentar que tots acabem seguint amb les seves idees i tal. O sigui, en poques paraules, aquest acte és un acte que lluita contra la guerra cognitiva de la OTAN, que ens vol fer pensar el que ells volen que pensin. I llavors, no sé fins a quin punt en sabeu d'això, perquè jo només, l'únic que sé és el que vaig sentir a aquella xerrada
del José Couso, i em va deixar bastant pillat per això. També, almenys ho poso perquè entre totes investiguem i si algú troba alguna informació útil que la difongui. Bàsicament perquè em va semblar alguna que és bastant xungo. Bàsicament és màrqueting dedicat a la propaganda de guerra. Vull dir, el màrqueting el que intenta és manipular-te perquè, jo què sé, o tu compris una cosa o votis un partit o el que sigui, doncs ara estan buscant estratègies encara més elevades per manipular-nos de cara a convèncer la població sobre coses com el que estan passant a Gaza. Jo crec que aquí es deu haver fet, perquè aquesta xerrada va ser abans del 7 d'octubre i abans que comencés tot el genocidi. I llavors m'agradaria saber quines tàctiques de tota aquesta propaganda cognitiva que intenten fer-nos arribar sense que nosaltres en siguem conscients estan fent servir, com podem desmuntar tot això, és una cosa que em preocupa i alhora no en tinc ni puta idea. Algú més? Tu. Mira, Didi. No, jo era sobre Rússia, quan abans heu tocat el tema. Tant és així que el 7 d'octubre a Moscou Putin va enviar un ram de flors al consolat israelià i un altre en el consolat de l'autoritat palestina. Dic perquè, a veure, és el que és. I Rússia l'any passat, en plena matança, va enviar 35.000 colons nous de nova trinca de Rússia cap a Israel. Llavors, tenim moltes expectatives i los buenos i los malos, pues no. La realitat és que són els pobles o no són. O podem o no podem, però és els pobles. I l'altra cosa, com que ara sortia això, jo crec sincerament que hi ha ganes d'embolicar la troca amb paraules que ens sonin ben estranyes. O sigui, cognitives de coneixement, el que fan és el que han fet tota la vida, cada vegada amb uns mecanismes més sofisticats, molt més sofisticats, per convèncer-nos del que han fet tota la vida, que és que ells tenen raó, que Israel és bo, i això no és una cosa nova, és el que ha sigut sempre. O sigui, jo me'n recordo quan vam votar contra l'OTAN, la campanya que hi va haver-hi a favor de l'OTAN va ser brutal, no sé si era cognitiva o no. O sigui, jo crec de debò que ens creen paraules per enredar-nos a nosaltres sols. O sigui, és el mateix que era amb mitjans molt més sofisticats, això sí, molt més sofisticats que realment se'ns fiquen per tot arreu. Però això no és una cosa, i tampoc crec que sigui una cosa específica de l'OTAN. Penso que és des del Pedro Sánchez fins al Banco Bilbao Vizcaya. O sigui, crec que és tot un entramat en què es té que intentar convèncer del que no és, però és el capitalisme i nosaltres som la classe oposada, llavors és lògic que ho intentin. Alguna cosa més? Gràcies per aquesta xerrada. Volia compartir un petit pensament meu sobre aquesta situació. Crec que la situació és molt clara per a una grandíssima part de la societat occidental. El projecte sionista està en una gran crisi, la crisi més gran durant la seva història. Perquè fins i tot als mateixos Estats Units hi ha una gran indignació amb Israel, amb aquest projecte i amb el suport militar, diplomàtic i econòmic a Israel. I
crec que la estratègia política del moviment pro-palestí és superclara. Fer la pressió en totes les direccions. Sí? Aturar l'ajuda militar, aturar l'ajuda diplomàtica, aturar el suport econòmic. I com Israel és un estat que totalment depèn de l'Occident, de l'imperialisme occidental, de l'economia occidental, del seu sector militar, sí, de la seva indústria militar. És claríssim que es pot com aturar aquests actes, sí, d'agressió israelita. Però jo volia una mica comparar això amb la situació amb Rússia, quan jo no tinc una clara resposta què fer amb Rússia, perquè és una situació diferent quan un estat agressor és un estat grandíssim, amb una economia bastant forta, amb el propi sector industrial militar, sí? Amb una fàbrica d'armes com Corea del Nord, amb la força de labor quasi gratuïta i amb soldats gratuïts que volen enviar a Ucraïna ara de Corea del Nord. Doncs amb una dictadura on no hi ha ni eleccions, ni manifestacions, ni la premsa lliure. Sí? I no és clar com fer la pressió a aquest agressor. Doncs el pensament és així i no sé. Vinga, més reflexions. Sí, bueno, jo volia preguntar, referent a això que deies d'Iran, per què agafen l'hàbit d'avisar sempre, demanar permís perquè van atacar Iran, atacarà, i no actuen d'una altra manera? Quina por tenen o per què? El paper d'Iran amb això. Hola, buenas tardes. Voy a comenzar en castellano porque es más activo que el catalán en mi cerebro, por eso. Bueno, tengo dos cosas para comentar. Primero, durante el 2006, por ejemplo, Siria entera era con las banderas de Hezbollah. Pero 5 o no más, 6 años después, otra cosa ha pasado porque todos sabemos que va a empezar, o ha empezado en este tiempo. Hezbollah, Irán, el régimen de Siria, los tres compartían una cosita que vamos a eliminar este movimiento público o la revolución para defender a Palestina y a la resistencia en la zona. Desde hace 2 días, el ejército de Israel ha empezado una invasión del lado de la provincia del Netra. El régimen de Siria, con sus fuerzas armadas, con los iraníes, los de Hezbollah, todos están en el norte empezando o preparando a atacar la zona de Idlib, donde está la última parte de la gente que está en contra del régimen todavía. Y esto por un lado. Por otro lado, lo peor, como todo el mundo, durante el tiempo de Rusia en Siria, todo, como la mayoría, si estamos hablando de la izquierda, la mayoría estaba como, bueno, el régimen puede hacer lo que quiera, solo porque es antiimperialista. Y ahora, vamos hablando sobre esto, no creo que ni el régimen de Siria
y lo de Irán. Y quiero, de momento, suspender o no hablar de Hezbollah, porque no sé si es una víctima o no, pero estos combaten con el proyecto sionista un gran parte de la responsabilidad sobre lo que está pasando en Palestina desde hace no sé cuántos años hasta ahora. Y ya está. No? Fem una mica la ronda de... Sí? I després, si ens dona, encara ens dona per una més. Sí? Mira, quasi començaria una mica pel final, val? Per les coses que han sortit, no? Iran, sí, efectivament. Iran ha aprofitat la situació i hi ha hagut més execucions en els últims mesos a Iran que a l'últim període anterior. Per què? Perquè Iran està més preocupada en aquest moment del manteniment del règim que no passa el conflicte exterior que va poder... O sigui, Israel diu, atacarem Iran, prohibeix totes les manifestacions internes, perquè ells s'hi ataquen, no tindrem la gent al carrer. Iran fa una mica el mateix, és atenció que ens estan amenaçant, mireu cap allà, i amb una mà mira la lluna, i amb l'altra mà execucions de tota la mobilització que va haver-hi de les dones, dona, vida i llibertat. També aquí gran part de l'esquerra va mirar cap a una altra banda, perquè efectivament els seus càlculs, si fas o estic d'aquesta banda o estic d'aquesta, doncs, ostres, estan fent una bestiesa, però com que no direm gaire cosa, perquè hi van ser aïllat, jo per mi la resistència, o sigui, l'aixecament del poble sirià va ser aïllat per l'esquerra i l'aixecament del poble iranià va ser aïllat per l'esquerra. Dic l'esquerra, no, nosaltres no som l'esquerra, però són poquetes, vull dir que en tot cas per una part important de l'esquerra que al món se li complica perquè si ho mires així no entens la meitat dels conflictes, perquè clar, quan els Estats Units per acabar el control del règim d'ocupació a Iraq pacta amb Iran i llavors arriben a acords, i llavors dius, bueno, llavors amb qui he d'estar? Perquè si he d'estar amb els Estats Units i ara resulta que Iran és a l'altre, però ara resulta que han pactat, doncs ja estic atabalat. Nosaltres el món el veiem diferent, veiem la lluita de classes entre dues grans classes que hi ha i després entre pobles oprimits i opressors. I des d'aquest punt de vista estem amb la del poble, la gent, quan s'aixeca contra un règim, sigui en el cas de Síria o sigui en altres casos, quan hi ha hagut un procés d'aixecament de la gent, i estem amb els pobles oprimits, en aquest cas amb Ucraïna o qualsevol d'aquests pobles oprimits davant d'uns pobles opressors que volen en un moment donat, siguin grans o petits. Siguin grans o petits. Llavors, el tema d'Iran realment és molt greu, perquè Iran ho comunica tot, ell sap que aquí tot el tema s'està jugant perquè als Estats Units la gran excusa, inclús avui, primera vegada, als Estats Units ha desplegat 100 soldats nord-americans a Israel. Han anat amb una tasca concreta que és reforçar un nou sistema de cúpula de ferro d'aquests de protecció d'antimissils per si Iran ataca. Dius, bueno, si Iran ataca, ahir va passar amb un dels atacs de Hezbollah que van anar morts amb una base israeliana al nord, és a dir, allò serveix per un com serveix per l'altre, però la gran excusa és si Iran ataca, llavors sí que els Estats Units pot intervenir, perquè és Iran. Llavors sí. I què és el que estava intentant amb totes les provocacions Netanyahu, perquè Netanyahu està treballant-s'ho perquè realment això sigui, quan el règim d'Iran el que sap és que, bueno, els palestins, però primer està el seu règim, la situació interna, i amb la situació interna no li convé ni vol ni entrar en un conflicte. Per tant, aquesta situació a mi em sembla que d'Iran serveix perquè fa 2 dies o una setmana fèiem el segon aniversari del procés de l'assassinat de la Mini, de la noia aquesta kurda iraniana
van executar i que va provocar un moviment molt important i que també va estar una mica abandonat. Llavors, tu dius... Bueno, a vegades la gent diu, bueno, però llavors si estàs contra allò, estàs amb els Estats Units contra allò. No, no, és que la vida no és així. O sigui, hi ha contradiccions i nosaltres de les contradiccions les tirem. És com si dius aquí, tu estàs per l'1 d'octubre i per la República Catalana, i dius sí. Llavors estàs d'acord amb Puigdemont? No, no, un moment. I quan ell privatitza l'escola pública? No, perdoni, a veure, és possible defensar el dret d'Iran contra un atac hipotètic dels Estats Units o d'Israel i no estar amb els ayatollah. Sí, doncs sí és possible. Vull dir que aquesta vegada que sembla que no entra en una lògica formal, amb la dialèctica senzilla, s'entén, i la gent també ho entén. Jo, òbviament, estic defensant el dret de Catalunya, però això no vol dir que jo estigui amb Esquerra Republicana i no sé què quan privatitza la sanitat o l'educació. Em sembla que aquest tema, una. La segona cosa de la que sortim té a veure una mica amb la conversa que ell plantejava. És curiós, per dir una paraula, curiós no és la paraula, però ja ens entenem, tota l'extrema dreta del món s'ha alineat amb Netanyahu. I això ha fet situacions tan contradictòries com que quan els dirigents d'extrema dreta són una mica grans d'edat i en el seu passat van ser profundament antijueus i antisionistes, no antisionistes, perdó, antisemites, i havien reivindicat la importància, a alguns se li escapi. I no cal anar molt lluny, les últimes eleccions alemanes, un dels caps de llista diu, home, la CSS i tot allà, tots eren nazis, I el van haver de fer fora perquè, ostres, que no toca, ara ja no toca això. O, recordem, per exemple, a França, la filla expulsant el pare, profundament antisemita i reivindicant tot el passat de l'extrema dreta, quan l'extrema dreta, mira, ara ha canviat. Milei aplaudeix, l'altre aplaudeix, tots aplaudeixen a Pascal, el seu gran referent. La màxima expressió, tots diuen, ostres, si els problemes com a extrema dreta els pogués resoldre com els israelians, uau, quina meravella, no? Pam, fas... Tu passes... No, és l'ideal de l'extrema dreta. Casualment tots al voltant de la defensa del sionisme. Quan l'extrema dreta fa l'anterior crisi del capitalisme profund dels anys 30, resultava que en aquell moment... Per tant, el tema no era si jueus o no jueus. El tema és un projecte d'una societat, crisi econòmica en decadència, que utilitza recursos. I en aquest moment el que prima és l'antiislamisme, no sé què, vull dir que posem antis, que ja en trobarem. Però com a més d'un els ha agafat canviant el pas, és a dir, recordant el passat que havia d'estar, hòstia, ara no, perdó, ara hem d'anar a celebrar i a felicitar a Netanyahu i a tancar files amb això. I per mi això té bastant a veure amb el que plantejava de tot aquest operatiu, perquè la gent diu, hosti, que llestos són l'extrema dreta a les xarxes. Com treballen a la xarxa? I això es fa amb molts diners. A vegades sembla que l'extrema dreta són 4 pringats, que uà! No. Aquí hi ha sectors del capital financer. Nosaltres hi havia anys, jo me'n recordo fa 3 anys, Vox va rebre més que la suma de tots els partits parlamentaris junts. Parlem de PP, PSOE, de l'exterior. És a dir, no és 4, no, era Bolton venint d'aquí quan no, un enviat de Trump, Bolton, a organitzar com es fa això, com es fa tot això. Hi ha un projecte polític, és a dir, no són 4, que sovint ens riem, no? Ostres, mira què acaba de dir ara l'altre, hòstia, mare de Déu, no, si el problema no és el que està al davant, el problema és el que hi ha al darrere. I al darrere jo sí que crec que hi ha un projecte polític simplement un capitalisme que diu un dia les contradiccions que el capitalisme té es resoldran al carrer i es prepara. Pels que tenim una mica més d'edat, el Novecento, la pel·lícula aquella de quan arriba un moment que diuen, s'ajunten els empresaris i diuen hem de trobar algú que es posi al capdavant de les camises negres i agafen amb un encarregat, allò és secundari,
però darrere tothom ha de pagar. Jo crec que la pel·lícula és molt que és la composició de com es construeix l'extrema dreta en el cas d'Itàlia, de Mussolini, com una mica com evoluciona. I jo crec que això és una mica el que està passant perquè hi ha contradiccions molt importants que un dia resoldran amb xocs i no ha arribat encara. I d'alguna manera, quan alguns revolucionaris, Rosa Luxemburg deia o socialisme o barbàrie, doncs Gaza és això. Vull dir, és barbàrie, no té... és aquest, no? Llavors, per uns és un projecte, la lluita dels palestins, la resistència, per nosaltres també, l'altra part. De dir, el món el resolem ràpidament, els que ens sobrin els traiem i aquí fem, i això també és així. Vull dir que per nosaltres i per als altres. I l'última cosa, el tema que ha sortit abans amb la qüestió dels colons. I important el tema de Rússia, que en plena situació facilita, perquè li falta mà d'obra, i Rússia li facilita Putin, li facilita el seu col·lega. Ell diu, Netanyahu diu, jo tinc molt bona relació amb Putin. És a dir, ho diu, i a més se'n vanagloria d'això, vull dir que això no s'amaga. I li dona, i és la importància de mantenir el projecte sionista ve a cops de crisi en el capitalisme. O sigui, salta la crisi del corralito argentina, immediatament el govern sionista envia proposta. Aquí, nois, qui vulgueu, teniu sou, lloc de treball, no sé què, no sé quantos... El que no els diu és que juntament amb tot això va un fusell, perquè, clar, hi ha gent que no estarà contenta que vagis. I aquí, a cop de crisi, o sigui, clar, una part d'aquests colons, una part d'ells són dels que han marxat, perquè una cosa és que t'ofereixen això i quan vas al panorama dius, me n'entorno aquests 500 o 700.000, perquè el número no és exacte, que han marxat aquest any. Perquè qui aguanta en aquella situació? I aguanta el sector més dur, el que creu que està connectant amb Déu i amb... I es creu que allà està el sector més... Aquest sector, aquest que abans ja deia Paper, comentava, aquest sector de Judea, del regne de Judea, que busca la seva referència bíblica en el regne de Judea, que es deia així llavors, i amb tota la tradició que tot allò comporta i enviats per Déu, que són els que endureixen tota una política per subsistir, que són tots aquests sectors colons que acaba que els treuen per la tele i la diuen aquí més grossa. Diuen, no, va millor matar una dona que està embarassada perquè ja amb un tret mates 2 terroristes, perquè la dona serà i el fill, òbviament també. Vull dir, que sé, segueixen, d'aquestes n'hem sentit a pilons, i dius, hòstia, no sé, queda, no sé, vull dir que és el plantejament d'aquests sectors. Llavors, a mi em sembla que aquesta aportació de colons i aquesta, per la necessitat de mantenir el sionisme, aquest decantament cap a l'estat de Judea en relació al projecte inicial, perquè cada vegada més es fa insostenible el projecte inicial, jo crec que és el que possiblement sí, i arriba a la conclusió Paper, que comença el que ell diu ell utilitza el col·lapse del règim. Comença el col·lapse del règim, perquè això és insostenible. I no només per ells, sinó que serà insostenible, ell diu, per tot aquest entramat sense el qual ells no aguantarien. És a dir, tots aquests sectors que li han de donar suport i que cada vegada més s'han de passar un gripau més gros i treure la cara i dir sí, però Israel té dret a defensar-se, no? Que diuen? I tothom, no? Vull dir que a vegades és una cosa més brutal, la contradicció entre el que t'has d'empassar, no? I llavors jo crec que probablement sí, abans ho comentaves, no? Possiblement mai el sionisme ha estat tan qüestionat des del moment de la seva existència com ara. Un sector sionista, perquè jo en declaracions, diuen ara o mai, per això ara l'hem de liar fins al final,
tothom té la consciència de que no es torna el 7 d'octubre al 6 d'octubre, que no hi ha retorn a allò. Per tant, també per molts palestins, ho dic per gent de Gaza, que et diu potser sí, ara o mai. Anem a veure què passa. Vull dir que em sembla que és una mica la disjuntiva, no? És difícil pensar que tot pugui tornar al 6 d'octubre i aquí, no? Tornem a com si la història no hagués passat. Hi ha grans confrontacions de tot tipus, i també abans jo comentava les de la situació interna a Israel, el problema d'allò, les contradiccions, tot això, perquè no m'ha entrat, perquè és impossible, bueno, si voleu entrem, amb tot això com tota la projecció sobre les eleccions nord-americanes. El caràcter estratègic que té Israel pel règim nord-americà es determina quan els demòcrates saben que la política que està mantenint és la millor manera per perdre les eleccions. I la fan. Això sí que és... Poques coses un polític es permet sabent que perd vots. No sempre els critiquem del mateix. Que diuen, no, això ho fan perquè electoralisme no. Però ells saben que una part de la joventut, i aquí Colúmbia i les universitats nord-americanes, i la repressió que van rebre, els sectors àrabs, tradicionalment votants demòcrates, i una cosa rellevant, i un sector jueu, els que surten en manifestacions no en el nostre nom, li han fet manifestacions el dia mateix que proclamaven a Kamala Harris a la porta de la convenció demòcrata, dient-li no en el nostre nom, amb altres... I ells aguanten perquè és un projecte estratègic. És perquè és part del propi ADN de l'imperialisme nord-americà. Està per sobre, poques coses hi ha, per sobre de guanyar vots a les eleccions. Aquesta sí. És una qüestió estratègica de l'imperialisme nord-americà. Llavors, Netanyahu sap, per això llença tot a un mes, sabent que tota la part demòcrata acabarà donant i acabarà entrant amb això, i si de pas entra Trump, possiblement podrà aguditzar una mica més la pressió sobre... Vull dir que té les de guanyar, perquè sap que els demòcrates li està fent tot això, que l'altre deia, home, espera't un moment, hi ha eleccions d'aquí un mes, home, deixa'm sortir una mica... i ja ha ficat les tropes, aquests 100, que són molt significatius, ja els ha ficat en plena... Però juga carta guanyadora, Netanyahu. Dic en aquest sentit, en el sentit del tema nord-americà, dic de la presidència, la relació amb les elits nord-americanes. No dic guanyadora i espero que no la jugui, no? Però en aquest sentit ell sap que pot collar ara, apreta, i sap que l'altre ha d'acabar. És un projecte estratègic, per tant, sí o sí, té un cost polític i amb ell, òbviament, si al final acaba guanyant Trump o no sé què, doncs tampoc canvia, no? Vull dir que jo crec que tot això hi ha també tot un recorregut que té a veure als Estats Units pel mig. Alguna paraula més? Tenim 5 minuts. Farem de tancar. Aprofitant que tenim l'Andria aquí, jo volia com a mínim reivindicar la defensa d'Ucraïna, que també ha estat molt vilipendiada per aquella esquerra que abans deies que ha oblidat Iran, Síria, i llavors reivindicar-la, simplement perquè no és per entrar en cap discussió, però ja que està el company aquí, doncs això, reivindicar-lo. No, això si algú vol, simplement amb el tema aquest, que òbviament surt i està sobre la taula, no? Si algú vol, nosaltres hem fet 4 combois que es van enviar a treballadors sindicats, sectors d'esquerra antiautoritària ucraïnesa. L'última vegada teníem el doble
perquè teníem tot el projecte de Palestina, de Gaza, particularment de solidaritat amb Gaza, i no teníem capacitat per fer a la vegada un comboi, però sí que hem tornat a enviar ajuda amb els companys i companyes que estan allà, i jo crec que sí, que és reivindicar-ho, i en tot cas, si algú vol, els combois estan allà, cada un hi ha un informe, que el trobaríeu a la taula, doncs per tothom qui vulgui, allà hi ha taula de revistes i de material, si algú vol rebre informació del que anem fent, doncs deixeu el correu i us anirem enviant les coses i ja està. Sí, i això, recordar-vos la manifestació de demà, i aquí també, agraïm la vostra participació, tenint gent, us presento jo així ara, com no, en aquest sentit ens coneixem una miqueta ja totes, però hi ha companyes de sanitat, que aquests dies estan a tope també en assemblees i amb tot el que està passant als hospitals. Aquí tenim companyes de la Universitat de Barcelona, que també han tingut i tenen un gran projecte de treball per la defensa de Palestina. També tenim companyes del Comitè de Solidaritat amb Palestina de Sants, i crec que també aquí estan companys del Comitè per Solidaritat amb Síria, que en el seu moment molt actiu i ells continuen molt actius en aquesta lluita per la defensa de Palestina, i això es tracta de que anem juntar-nos, anem estant tots on tenim que estar, i com deia el company, ahí teniu material i esperem que us apuntiu tots i rebreu l'infolib, que intentem informar de tot el que tingui que veure amb nosaltres i amb els altres, que tot el que sigui la lluita de la nostra classe i la lluita dels pobles. I, de nou, moltes gràcies i fins demà.